Pluges com la que va caure aquest dimecres a la tarda a Olot són les que expliquen el per què la Garrotxa sigui una comarca diferent a la majoria de comarques de Catalunya, meteorològicament parlant. Fa que sigui una zona especial en el territori català perquè gràcies a aquestes pluges tan intenses i també al ser una de les zones més plujoses de Catalunya podem tenir la vegetació que hi ha aquí, que és una vegetació única i que, com dius tu, que a vegades sembla que sigui de clima atlàntic perquè la vegetació que hi ha aquí a la zona de la Garrotxa és una vegetació que ens podríem trobar al centre o nord de França i fins i tot a Alemanya. No és una vegetació que podríem dir de la Costa Brava, una zona de Tarragona, on els arbres són molt més de secà. Deixant a part aquesta especificitat, però, Sergi Càrceles assegura que la Garrotxa continua sent una zona inclosa a l'àrea d'influència del clima mediterrani, donat que compleix les característiques que a l'estiu sol ser una comarca seca i amb temperatures altes. De pluges com la d'aquest dimecres n'hi solen haver un parell de mitjana cada estiu, pluges que porten molta aigua caiguda en poc temps. Són, doncs, tempestes típiques de la zona i gens excepcionals. Aquestes tempestes d'estiu normalment pel territori de la Garrotxa succeeixen un o dos cops cada estiu i aquestes són les tempestes que fan que la Garrotxa sigui una de les zones més plujoses de Catalunya. Aquest fet s'explica per tres factors, fonamentalment. El primer és el fet que la Garrotxa concentri molta superfície carregada de vegetació i boscosa, el que propicia que la calor evapori més l'aigua, donant peu a aquestes pluges. El segon factor és el fet que la comarca està envoltada per muntanyes a diferents alçades, que propicien la convecció. I el tercer factor és que la Garrotxa està situada en un punt perfecte per rebre precipitació. A Catalunya normalment arriben pel Pirineu, tot seguint la circulació general atmosfèrica oest-est. Pluges com aquestes són molt beneficioses per reduir el risc d'incendi, que la comarca ja feia setmanes que preocupava. Tot i que la Garrotxa no sol ser una zona propícia als incendis forestals, en cas de gran foc aquest seria devastador per la gran quantitat de vegetació que hi ha i perquè aquesta vegetació no estaria preparada per suportar.